Hi ha cases grans, cases mitjanes, cases petites. Cases amb plat de dutxa, banyera i fins i tot amb piscina. Darrerament hem passat moltes hores a casa, potser més de les que voldríem. Aquesta història parla d'això, d'una casa i de les persones que hi viuen. El seu títol és... Quatre veïns. En una casa, de Tarragona, hi viuen quatre veïns. Al primer pis, en Ramon. Al segon, la Mariona. Al tercer, la Ramoneta. I a l'últim, en Mariba. De dia tots fan la seva. Uns treballen, d'altres ballen. Hi ha qui fa volar coloms. Tots són amics o cosins, amables i distingits. És de nit. És de nit quan comencen els problemes. Resulta que el Ramon de seguida li entra son. Es posa el pijama, agafa el coixí i es queda adormit al llit. Però en Ramon ronca molt. Ronca com un soc. Ronca com una marmota. Ronca com un catxalot. Ronca tant que les orelles de la Mariona sembla que estiguin a punt de petar. I per tal de no sentir-lo, engega la tele on fan un programa molt maco, divertit i interessant. Però apuja tant el volum que l'aparell parla cridant. Bla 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 bla. Crida tant que les orelles de la Ramoneta, que com sabeu és la tercera, sembla que estiguin a punt d'explotar. I per tal de no sentir la tele, endolla l'aspiradora per netejar a deshora. I tota la casa tremola. Que com hem dit, és el del quart, sembla que estiguin a punt d'espetegar. I mireu, com que cada nit passa igual. I en Mario ja està tip de roncs, de teles i d'aspiradores, sabeu què fa? Doncs desenfunda partitures, escalfa els dits, buscant tot de les notes més tossudes i es posa a tocar la trompeta. I el que ronca es desperta. Ah! La de la tele s'espera. La que aspira perd el fil de la rajola que neteja. I ara tots són crits que assenyalen cap a dalt. Sisplau, para de fer soroll! Es queixen. Diuen que tot el xivarri és per culpa d'en Mario. Perquè toca la trompeta. Perquè toca la trompeta amb la finestra oberta.